Ai, em posa molt nerviosa, això. Vinga, comencem? Ja? Sí, comencem. Vale. Doncs, hola, em dic Jan i tinc 19 anys i sóc un noi trans. He de dir que sóc un noi trans o no cal? Ei, Eduard, que deixes les fotocòpies al teu casiller. Gràcies. Ai, no sabeu el matí que porto. Què? Et tocava amb tercer D, no? No, tercer A. Però és que avui tocava parlar de l'aparell reproductor, ja us podeu imaginar el cachondeito. A veure quins treballs m'entreguen la setmana que ve. Sí, l'aparell reproductor. És que per l'Eduard de Bio els genitals només serveixen per això, per reproduir-se. Tu creus? És que a quin segle estem? No. A més, a classe tinc el Clàudia. I clar, no vols ofendre-la o ofendre'l, perquè a la primera de canto ja t'acusen de transfòbia. No sé vosaltres, però jo vaig fent la classe amb peus de plom. Ui, calla, no em facis parlar. No tinc prou amb fer-li entrar al cap als pronoms febles que ara haurem de fer servir paraules inventades com tutis. Tutis! Ja. A mi la veritat és que em falta formació. Em faig un lío. Mira, això de los trans és una moda. És com ser bisexual. Que ara resulta que tothom és bisexual? Mira, tinc unes ganes de que s'acabi ja el tema. Una moda. Sí, és que jo ara no sé si posar-me pantalons trencats o ser trans. Doncs a mi la veritat és que em fa pena. Deu ser molt dur, això el cos equivocat. A veure, repetiu amb mi. No existeixen els cossos equivocats, només les societats binàries i poc diverses que t'encasellen i no et deixen ser tu. I a més, imagineu-vos, haver-se d'operar, prendre hormones... A veure, al meu gimnàs tots els homes prenen hormones i ningú no diu res. És que no és el mateix. És que no pots comparar. I ja no et dic el lío que tenim amb el tema dels lavabos, A veure, la Rashida i el Jonas, que van en cadira de rodes, van al mateix lavabo. Els pares i les mares, quan fan visites, al mateix lavabo. Si és que ells mateixos, a la sala de profes, tenen un únic lavabo. No sé per què només els hi molesten els lavabos mixtes quan els fem servir les persones trans. Jo, cada 2 per 3, veig alguna notícia per televisió d'algun menor trans que s'ha suïcidat a qualsevol lloc. És que és normal que les malalties mentals no venen soles. Jo no hauria necessitat teràpia si els companys de l'escola no s'haguessin ficat en mi, si quan anés a les botigues no em miressin de dalt a baix, si a les discoteques no em fessin comentaris, si els professors no em parlessin sempre en femení. La de pasta que s'haurien estalviat els meus pares, tu. Bé, i què em dieu el que està passant amb el feminisme, que se l'estan carregant? Portem un munt de temps lluitant les dones. I ara, qualsevol home disfressat diu que és una dona i ja està. I és una dona. I no és fort que molts professors els preocupin molt més els mites que fan joc a la ultradreta que el benestar del seu alumnat? És que els drets humans no es negocien, i punto. Jo a les classes d'educació física, quan els he de dividir per gèneres, no sé ni on els he de posar ni què he de fer. Doncs aquí està el problema, Cari, d'aquesta merda passada de moda de fer esports separats per sexes. A veure, la Júlia és la que corre més de la classe, més que qualsevol noi cis, i el John és el que corre menys a la classe. És que no sé per què no correm segons les nostres capacitats en lloc de pel que tenim entre les nostres cames. Tan difícil és? Però a veure, des del punt de vista estrictament biològic... Sí, però digue'ls-ho a ell. Digue'ls-ho? Encara recordo quan el Jan ens ho va explicar. Que fa 3 anys? Sí. T'ho va dir a tu, no, Roger? Jo vaig sortir de l'armari amb el Roger, que, bueno, encara ens escolta una miqueta. I... quin mal rato, la veritat. Quin mal rato, la veritat. Encara sort que el dia següent teníem tutoria i mira, vaig pensar,
Ho treballarem a classe. Va entrar dins l'aula, sense avisar, es planta davant de la pissarra i escriu disfòria de gènere. És que em vaig sentir tan exposat. Ui, i això no sé ni què vol dir. Jo ho vaig buscar. És un terme psiquiàtric. És que tenen incomoditat en el cos que els hi ha tocat. I dale amb la disfòria de gènere. O sigui, el que a mi em passa sobretot és transfòbia i la visc cada fucking dia. Si a mi no em tractessin com em tracten, no tindria cap problema. Va ser molt difícil. Encara tinc suors fredes. És que és molt difícil, eh? Sí, és difícil. L'època de l'institut la recordo com un infern. Sort del meu grup de col·legues. En fi, Clàudia, necessites alguna cosa més? Jo crec que ja ho tinc. Em sembla superpunky que estiguis fent això com a treball de biologia, la veritat. Això vol dir que ho veurà l'Eduard? La idea és que sí, i intentaré de pas que ho vegin tots els profes. Doncs saluda'ls de part meva. I si veus l'Eduard, digue-li que he entrat a biologia i que vull ser profe.